Com es pot aprofitar l'alt contingut de proteïnes que tenen els insectes per a la nostra dieta? És el repte d'un equip de científics de la Universitat Rovira i Virgili que busca també la manera de superar l'angúnia que pot generar menjar insectes directament. Que els insectes siguin un nou ingredient de la nostra dieta. Amb aquesta idea treballa un grup de 7 investigadors de la Universitat Rovira i Virgili. Expliquen que es tracta d'uns animals amb un alt contingut en proteïnes i que podrien servir com a complement alimentari. En un dels laboratoris hi han preparat una petita granja on estudien quina és la millor alimentació perquè els insectes tinguin les propietats que busquen. Està pensat una mica per substituir els productes rics en proteïna que tenen com a base la proteïna làctica. El principal problema és, però, la percepció que en pugui tenir el gran públic al qual es volen dirigir. Per això es valen de la tecnologia. Com que hi ha certs rebuts en el consum d'insectes, si al producte que conté el polsim d'insecte li donem una forma atractiva, i no només és la forma, sinó com que la impressora 3D diposita per capes, pot donar una sensació de cruixentesa interessant. Així barregen cucs i escarabats en pols amb altres ingredients i els converteixen, per exemple, en galetes. Més endavant, els investigadors preveuen obrir una empresa que comercialitzi aquests aliments.